Sí, bé, bon partit de l'equip. Hem començat bé, amb intensitat, amb ritme, i costa sempre. Després de 15, 10-15 dies sense competir, doncs sempre és difícil, però bé, jugàvem a casa, teníem tot a favor, ells tancats també darrere. Ens trobarem sempre partits així, però crec que l'hem dominat bé, l'hem controlat, hem estat a darrere força bé, hem aprofitat jugades d'estratègia. Bé, penso que l'equip ha fet un gran partit, sí. Que el Barça no encaixi gols a casa, a què ho atorgues? Home, el treball que fem de pressió a dalt, en defensa estem molt bé, treballem tots per l'equip i bueno, penso que també el Víctor fa bona feina, no? Ens ajuda també a la sortida de pilota, tots. La veritat és que l'equip fa un treball defensiu important, des del Leo a dalt, que ens dona molt a la pressió, i bé, en defensa també l'equip està bé, estem bé. La veritat és que en defensa, en atac, en la pressió, en jugades a pilota parada, l'equip està en els cinc sentits i bé, bé, bé. Sí, cada cop agafo més confiança, intento ser jo i surt la cosa en el camp. Sí, bueno, hem pressionat tot l'equip molt bé, no hem deixat que surtin des de darrere i bueno, m'ha caigut el rebuig, bueno, el passe de Thiago, que l'havia recuperat i res, ha anat fins a línia de fons i l'he posat. Suposo que també ho has arribat a percebre com nosaltres. Hi ha hagut una part del públic que ha cridat el teu nom, ha coneixat el teu nom. Bueno, no he sentit perquè estic concentrat al camp i no escolto molt a la grada, però bueno, això m'anima a seguir lluitant i a seguir treballant al camp.